Si el que hem fet nosaltres aquests últims anys, encaixa perfectament amb el que proposa la llei. La llei ens obligarà a tots, Hem de construir el que s'anomenen entorns segurs a l'àmbit escolar, l'esportiu i el familiar. I aquests entorns segurs, la llei proposa que es facin conjuntament amb els infants i els joves. El que hem previst nosaltres és que hi hagi anualment, com a mínim, des dels 3 fins als 18 anys, en aquest període, com a mínim 2 sessions anuals, o 3, en algunes etapes, que permetin que el nen sigui capaç d'identificar qualsevol tipus de violència. I les tutories es fan amb totes les eines pedagògiques de dia d'avui. Poden ser teatres, pot ser una explicació, pot ser un vídeo, pot ser una cançó, pot ser el que vulgueu, però l'important és que ell identifiqui. Penseu que les estadístiques ens diuen que 1 de cada 5 nens és o estarà abusat en la seva infància i adolescència, i l'última que ens estan dient, que encara ens preocupa més, és que 9 de cada 10 no estan detectades. Per tant, es detecten o es comuniquen a edat adulta. Hem d'intentar que això no succeeixi. I les tutories permeten això, que algú sigui capaç d'identificar que allò que li està passant no li hauria d'estar passant.